El cafè de la Sala Mozart es va omplir de bon jazz el divendres a la nit, s'hi va fer una jam session coordinada per Juan Carlos Narciquian i hi van actuar grans figures com Gorka Martínez al saxo, Rai Ferrer al contrabaix, César Martínez a la bateria, a més d'altres músics convidats.